Amigues, amics, companys i companyes, representants del món ciutadà, de la cimera social del País Valencià, tan sols des d'ací unes paraules. Impressionant! Moltes gràcies als milers de dones i homes que al llarg d'aquestes últimes setmanes heu vingut treballant per a reclamar una societat més justa, més solidària i un esforç més equitatiu. Ens retrobem en la lluita, continuarem lluitant. Moltes gràcies a totes i a tots en nom de Comissions Obreres del País Valencià.